La vida avança. I arriba un moment en què ja ha començat a avançar massa ràpid. El cercle vital es va estrenyent fins a gairebé l'àmbit del familiar. Avui, el que va començar en el melic del món s'ha arrimat al costat dels xiprers del cementiri de Vilafranca del Penedès. En aquella terra de pàmpols i llibertat no va estar el bressol dels Horts, però va estar el del Rovira. També aquesta enterrada Matilde, la que la revolució va matar d'un tir a la Temple i el nom de la qual es difumina en l'ambigüitat Cuba Penedès, tan explicativa de la meva destinació.